Què tal? Benvinguts a l'entrevista. S'atansa el dia de les eleccions municipals. Estem al Viranià aquest 26 de maig, el dia en què els nostres municipis o els ciutadans dels nostres municipis han de passar pels seus col·legis electorals a dipositar la papereta i, per tant, a escollir els nostres representants de cara als pròxims 4 anys. Avui volem conèixer l'opinió de Sandra Saragossa, actual alcaldessa de Camarles i que es presenta com a cap de llista de la formació Junts per Camarles. Per tant, benvinguts a l'entrevista. Comencem. Sandra Saragossa, alcaldessa de Camarles de l'actualitat i cap de llista de Junts per Camarles, benvinguda. Moltes gràcies. A la vegada que presidenta del Consell Comarcal del Baix Ebre. Sí, també, presidenta del Consell Comarcal del Baix Ebre. Com es presenten aquestes eleccions a Camarles en l'àmbit general? Com veu l'ambient, la presentació de les llistes electorals? Tot plegat, quin és el panorama que ens pot descriure? A veure, jo perquè és el que us podria dir de la formació per la qual em presento, que seria Junts per Camarles i Lligallos, doncs que bé, ens presentem en moltes ganes i en molts de projectes per acabar, perquè bé, doncs sí que hem estat 4 anys amb coalició amb el que era el PSC, doncs ara que van passar a ser regidors no escrits, i realment hem tingut 2 anys d'alcaldia, doncs en 2 anys d'alcaldia poca cosa hem pogut fer. Doncs bé, aquí tenim una formació que es presenta amb moltes ganes d'acabar uns projectes que va iniciar, i amb projectes nous, i amb 2 partits més que es presenten, que seria la FIC, que es presenta el nostre actual soci de govern, i Esquerra Republicana. Una configuració actual a l'Ajuntament amb 3 regidors del PDeCAT, 3 regidors ara no adscrits, anteriorment Partit dels Socialistes de Catalunya. Suposo que deu tenir alguna cosa a veure amb el fet de que aquest acord de govern que tenien, de que s'havien de partir l'alcaldia aquests 2 anys posteriors que han assumit vostès, i tot el que va venir a partir dels partits que estaven d'acord amb el 155, suposo que van haver regidors que en aquell moment no estaven d'acord en aquells posicionaments i van decidir passar al grup dels regidors no adscrits, suposo. Va tenir alguna cosa a veure en aquest pacte el fet que vostès estiguessin governant amb ells? A veure, el que és referent al pacte, nosaltres quan vam fer el pacte amb unes persones, no vam fer el pacte amb una formació política. Vam fer el pacte amb unes persones que portaven un programa en aquells moments de govern, o que presentaven un programa de govern molt aparegut al nostre, i a més doncs bé que ens veníem bastant bé en uns temes que eren primordials i principals per a nosaltres amb el nostre programa, que era l'auditoria i el procés. I doncs bé, ells s'encaminaven al 100% en aquest sentit, i que per tant el pacte el van fer amb aquestes persones. Si bé que durant el temps hi ha hagut amb les diferents formacions polítiques, una aplicació del 155 i un panorama a nivell nacional, doncs bé, que ens va portar a que ens havíem de plantejar ja en aquells moments el que eren unes sigles, no?, o el que representaven. També hi havia aquella facilitat que els nostres socis de govern tampoc no estaven molt conformes en aquelles actuacions del partit que representaven, i es van avindre fàcilment a fer el que van fer, trencar amb la seva formació i passar a ser regidors no adscrits. Jo diria que el nostre pacte en aquells moments són unes persones amb unes idees, amb un programa de govern municipal, majoritàriament que encaminaven en el mateix sentit i no era en uns partits. De fet, la prova suposa que està que aquestes persones no es tornen a presentar sota les mateixes sigles, sinó que es presenten sota les sigles de la Federació d'Independents de Catalunya. Com diem, una formació a l'Ajuntament de Camarles amb 3 regidors del PDeCAT, 3 regidors no adscrits i 5 regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya, que van ser la força més votada en les últimes eleccions i que, en tot cas, suposo que deu ser també el rival a batre en aquestes pròximes eleccions municipals? Bé, rival a batre. Nosaltres no anirem en contra de cap formació política. Nosaltres ens presentem a unes eleccions amb un programa, amb uns fets,
És a dir, un treball que hem efectuat durant 2 anys, hem treballat durant 4, però si bé, doncs ve el cap dia i permet tindre més marge a l'hora de treballar. I amb unes projeccions de futur. No anem a batre ningú. Nosaltres portarem al poble, als nostres veïns de Camarles i Lligallo, unes idees i hem de treballar amb això. I ja està. No anirem a fer una oposició als altres que es presentien. Les afinitats personals amb la gent que heu estat governant aquests 4 anys volen dir que no es tanqueu portes de cara en un futur a si l'aritmètica ho permet i els resultats no permeten a Junts per Camarles, governant solitari, tornar a reeditar un possible pacte o similar? A veure, quan et presentes a unes eleccions et presentes per governar amb el teu grup, no? Has configurat un grup de gent i voldries que poguessin entrar tots a governar perquè en aquell grup és el que tu tens la confiança depositada per treballar. No vull dir que en una altra formació no en tinguéssim de confiança, amb unes més que d'altres, i més, doncs bé, tal com ha anat una mica estos 4 anys, acabes coneixent millor a la gent. En aquest cas no em refereixo als socis de govern, em refereixo als altres. I doncs el teu objectiu és este, no és treballar amb una altra formació i amb unes altres persones que tu efectivament no has triat per tirar endavant el teu projecte. Si ha de ser així, doncs si trobem afinitats amb els nostres programes i ens avenim amb la mateixa, diguem, tenim el mateix objectiu de cara al municipi, ens presentem per això, per treballar per al poble, per tant, tot està obert. Hem arribat al final d'aquesta legislatura, per tant, ja em pot fer un balanç del grau de satisfacció d'aquests 4 anys de govern i sobretot dels 2 últims anys en els que el PDeCAT ha assumit l'alcaldia, no? Bé, el grau de satisfacció és molt elevat. Molt elevat en el sentit que estem satisfets de la feina que hem fet. Hem fet allò que nosaltres preteníem fer, no? Vam dir que primer que tot el que volíem era conèixer la situació real de l'Ajuntament, era ficar en ordre i intentar d'encaminar l'Ajuntament a un Ajuntament més transparent, més sostenible. I això crec que ho hem aconseguit. A nivell de transparència, doncs bé, sabeu que hem obtingut ara el segell, per segon any consecutiu, el segell InfoParticipa de qualitat que otorga la UAB, un segell que dels 900 i pico d'ajuntaments que hi ha en tota Catalunya, només s'ha otorgat a 90 ajuntaments, i nosaltres, Camarles, en som uns d'ells. Per tant, això ja és un bon indicador que hem encaminat a ser un ajuntament més transparent i de certa qualitat. I el que és referent a la resta, a les nostres accions, doncs sempre vam dir que nosaltres no faríem unes accions faraòniques, que primer que tot el que volíem era arreglar la casa, ficar-la en ordre, d'aquí que encomanéssim aquesta auditoria, que ens encaminés una mica i ens indiqués quines eren les deficiències que hi havia, tant organitzatives com econòmiques. I sobre aquí és on nosaltres hem treballat, hem marcat un full de ruta. I crec que hem anat complint quasi tots els nostres objectius, tot i que hi ha hagut coses que s'han quedat a mitges, i 2 anys són poc, i que per tant bé ens faria falta poder acabar d'encaminar tots aquests projectes. Si haguéssim d'entrar en la dinàmica econòmica, què és el que més destacaria de la feina que s'ha fet aquests 4 anys en l'àmbit econòmic a l'Ajuntament de Camarles? Bé, en l'àmbit econòmic, primer que tot, ha sigut la reducció de l'endeutament. Vam dir que reduiríem l'endeutament en aquells moments existent d'un 50%, i així ho hem fet. Quan nosaltres vam entrar, l'Ajuntament, si mal no recordo, estava sobre uns 80, 87 o 89% d'endeutament. Ara, en aquests moments, hem tancat el 2017, ara us explicaré també això, amb un 36%. Per tant, hem aconseguit aquest repte que era el de reduir l'endeutament d'un 50%. No hem efectuat cap préstec. Tot el que hem fet, ho hem fet a través de subvencions. Tot. La majoria de les inversions que s'han efectuat han sigut subvencionades en un 80%, inclús algunes quasi al 100%. Per tant, aquí també jo crec que hem fet una gran tasca. I referent al que us deia abans, nosaltres quan vam entrar encara estaven els comptes per a tancar de l'any 2013, i vam entrar el 2015. Hi havia un retras considerable. Encara havien d'iniciar el tancament. En aquests moments hem tancat ja el 2017,
i estem a punt de tancar el 2018. Això vol dir que hauríem aconseguit, per poquetet, estem a 6 mesos, aconseguit arribar a tancar dintre dels terminis que ens marca la llei i els pressupostos. Per tant, aquí també hem avançat bastant. Hem reorganitzat molt a nivell administratiu el que és l'Ajuntament, però també a nivell del que és el funcionament no només de les persones, sinó també dintre de les gestions administratives. I això també era un dels objectius molt importants, ficar ordre, sobretot. Aquest fet que durant aquests 4 anys, diguéssim, que s'ha hagut de reduir l'endeutament, s'ha hagut de fer un esforç d'estalvi, per dir-ho d'alguna manera. Això vol dir que de cara als pròxims 4 anys, és a dir, al següent mandat, l'equip de govern, l'Ajuntament que surti d'aquestes eleccions, diguéssim que tindrà una mica més les mans més lliures per poder afrontar inversions al municipi? És a dir, que d'alguna manera la feina de millorar la situació econòmica s'ha fet i que ara, diguéssim, que l'Ajuntament que surti tornarà a tenir disponibilitat per poder fer el que possiblement no s'ha fet durant aquests 4 anys? Es podran fer moltes coses que no es podien fer. Una, primer que tot, i que abans he recordat, aquest endeutament no ha sigut només, vull dir, aquesta reducció no ha sigut només el fet d'organitzar, reorganitzar i sobretot només fer inversions partint de la base de les subvencions que podríem tindre a l'abast segons els projectes que s'anaven presentant, sinó també perquè hem incidit molt en la despesa. Us diré, per exemple, en el que era el servei de la deixalleria, amb el personal que teníem allà, nosaltres cada any perdíem 15.000 euros externalitzant el servei que ens el portessin des de Fomento amb un conveni que hi havia amb el Copate. Aquí el servei nosaltres el vam agarrar nosaltres mateixos, el vam fer propi de l'Ajuntament, amb personal propi de l'Ajuntament, i totes aquestes petites accions ens han permès una reducció de la despesa. Aquí què passa ara? Que aquests pròxims 4 anys o el pròxim equip de govern que entra ha de continuar en aquesta dinàmica, ha de continuar amb aquesta reducció de la despesa, realment que sigui totes les accions que facin que siguin sostenibles. No perquè ara podem anar amb la màniga ampla, doncs venim a tirar el carro pel pedregal. Tampoc no és així. Qualsevol inversió, qualsevol acció que es faci des de l'Ajuntament ha de ser sostenible, ben calculada, no és només fer-la, després s'ha de mantindre, i que per tant no es compon de dir les coses van bé, doncs anem a fer. A veure, no, primer pensem abans. A més de la feina que s'ha fet en l'àmbit econòmic, quines han estat les prioritats i les fites aconseguides en altres àmbits de la gestió municipal a Camarles en aquests 4 anys darrers? Bé, per exemple, us diré que del que era de regidoria de comunicació no n'hi havia. No existia, i és una cosa molt important a nivell del municipi, tant a nivell intern com sobretot a nivell extern. Doncs aquí vam crear aquesta regidoria de comunicació. Vam canviar el que era la pàgina web, que era una pàgina web que havia quedat completament obsoleta. I doncs bé, l'hem actualitzat, l'hem fet accessible a totes les noves tecnologies, també de manera que la gent pogués fer les seves instàncies, peticions, poder consultar el que era el POM o totes les consultes que hi pogués fer en qualsevol nivell dintre de l'Ajuntament que fossin a través de la pàgina web. El wifi, per exemple, la instal·lació de zones wifi dintre del que era el municipi, dintre d'aquesta mateixa regidoria, doncs teníem els famosos bandos tradicionals, d'aquest senyor que et parla per micròfon i que se sent pels altaveus. Això està molt bé per a la gent que està al poble, que treballa al poble, però la gent que estava fora, doncs bé, quedava completament incomunicada de tot el que era referent al municipi. Aquí que vam instal·lar també aquestes aplicacions que existeixen, com el bando punès, que és el que tenim nosaltres al municipi, perquè pogués arribar la informació a tota la gent que estigués fora. En comerç i associacionisme també ens hem implicat molt en aquelles jornades que existien i que ja tenien cert èxit. I doncs bé, també les hem incrementat, hem donat molta més publicitat dintre del territori d'aquestes jornades, com ara el que és la jornada de la Valdana de l'Arròs o el d'Estàpat. I en el que és en turisme, ens hem adherit al que és el conveni Corner, que ens dona també certa projecció a nivell no només de territori, però també a nivell nacional. El turisme, o el que era la nostra promoció, estava molt encapçalada només el que era a nivell local. I aquí també són unes regidories que les hem treballat molt.
joventut, emprenedoria, ocupació, hem creat Portalent, que és un portal no només a través de les xarxes, sinó també físic, en el qual la joventut ens pot adreçar a nosaltres, tenim una borsa de treball, fem xerrades, formació, tallers... Hem anat ampliant també en aquest sentit, ens serveix a les persones, per exemple, doncs ens vam trobar amb un centre de dia que estava gestionat per una empresa i aquesta empresa el dia d'avui per demà, perquè els números no els sortien o per raons equis, en 15 dies ens deixaven. I ens trobàvem allí amb 12 persones, perquè en aquells moments el centre de dia era de 12 places, doncs amb 12 persones que es quedaven sense res, sense infermera, sense metge, sense gerocultores, i que se'ls tancava el servei de centre de dia. I amb unes famílies que treballen i que tenen les seves obligacions, que es troben que s'havien de tornar a fer càrrec d'aquestes persones que tenen certa dependència. Des de l'Ajuntament també ens vam fer càrrec de tot el servei, hem ampliat les places, l'hem dotat de professionals i hem dotat també de tots els serveis que pugui donar per tindre en compte el benestar d'aquestes persones. Podria estar parlant molt de rato, si vols, de moltes coses que hem estat fent. Pla local de joventut. L'Ajuntament de Camarles feia 10 anys que no tenia pla local de joventut. 10 anys. Sense aquest pla no podem arribar a les subvencions que ens venen de la Generalitat de cara a joventut. Hem redactat el pla local de joventut. Ara el proper ple ja el presentem i el podem ficar en marxa amb tot un anàlisi de la situació actual que tenim al municipi, de les necessitats del jovent i intentar buscar el màxim recursos de cara a ells, també. En l'àmbit de les polítiques que s'han aplicat de cara als lligallos, són nuclis urbans separats del gran nucli de la població i que moltes vegades els habitants d'aquests nuclis tenen dificultats per a poder arribar a tots els serveis que s'ofereixen a la població. Quins serien els aspectes més importants que s'han cuidat o s'han aplicat durant aquesta legislatura? Bé, el que és els lligallos, el que tenia eren sobretot problemes a nivell d'urbanisme. Hi havia, i hi ha encara moltes coses per solucionar. A nivell d'urbanisme, per exemple, el que hem fet, vam adquirir una subvenció a través de la Generalitat per l'arranjament de camins que unien diferents nuclis de població, com ara que era el cas nostre, que tenim Camarles, que és un nucli, i els Lligallos, que n'és un altre. Aquí vam arreglar aquesta carretera principal d'accés que uneix els dos nuclis de població. S'ha arreglat també el que és la plaça de la Iglesia, que es denomina la plaça de la Iglesia. Era una plaça molt trista i a part que no tenia res que pogués atraure els menuts. Hi havia allí el que eren aquests famosos aparells de gimnàsia que normalment se solen instal·lar en el que són els parcs de salut, i que la veritat no estaven adaptats per als joves. Doncs aquí ens hem adaptat, els hem arreglat una plaça per a la joventut, s'ha fet també una plaça al que és detrás del que és el Col·legi dels Lligallos, hem arreglat també l'accés del col·legi, i a nivell del que és, diguem-hi, infraestructura, ara en aquests moments un dels projectes que tenim és apropar tot el que és la zona esportiva més als Lligallos. I el que és l'actual, diguem-hi, poliesportiu que tenim, doncs allí volem ubicar tot el que són totes les activitats, totes les instal·lacions esportives que es podrien transferir allí, com ara la piscina. Aprofitant que tenim la piscina actual, necessita una gran reforma en despeses. Doncs bé, per fer aquesta gran reforma, i que és una despesa considerable, doncs bé, tenim un projecte d'atansar-la més al que és el nucli dels Lligallos i intentar concentrar la majoria dels serveis a les dues poblacions. Entrem en el tram final de l'entrevista, per tant, li hem de demanar, des de la perspectiva de la seva candidatura de Junts per Camarles, quins són els principals reptes i les principals necessitats que té Camarles de cara a la següent legislatura, de cara als pròxims 4 anys. Bé, de necessitats en tenim moltes. Tenim problemes greus amb el que és el tema del clavegueram, per exemple. Ara vam encarregar a Diputació tot un estudi
i efectuar un pla director, el qual ens permetrà marcar quines són les inversions a efectuar i com fer-les i en quins trams, doncs ve per arreglar tots aquests problemes. Ara el que hem estat fent, doncs sí, estem fent parxes i realment perquè la cosa funcioni s'ha de hi haure un estudi, que és el que m'han encomanat, i doncs el que voldríem ara és ficar en marxa aquest pla director del clavegueram. Tenim moltes obres que hem iniciat per acabar el pont del Sabre. Allí al pont del Sabre teníem uns problemes amb uns pals de llum que hi havia d'alta tensió. Tot allò ho hem eliminat tot, ha sigut la primera fase, però ara allí, per exemple, ens queda la segona fase, que seria unir els dos ponts que hi ha existents i fer una zona molt més transitable. Tenim el que és aquest centre de dia que parlàvem abans, hi ha una necessitat de més places, perquè tenim llista d'espera, però per a fer més places has de fer una ampliació de l'edifici, doncs això també ho tenim previst. En obres us podria explicar 50.000 coses que se'ns han quedat. El centre d'interpretació de l'arròs, també tenim una zona de restauració pendent d'acabar. Casal Cabarlenc vam començar una fase, ens queda la segona fase, que seria la de convertir el que és l'antic centre, l'antic casal de jubilats, en un local per als joves. El cementeri se'ns ha quedat minut, s'han de fer més places, s'han de fer columbaris. La pista coberta que tenim actualment d'Esllagallos, tenim uns problemes amb el vent de dalt o vent de baix, segons com bufa i segons les hores, que allò també l'hauríem de protegir. A nivell del que és l'administració, continuar marcant aquesta línia, diguem-hi, de contingència en la despesa, sobretot racionalitzar bé el que fem i pensar que tot el que es fa després ha de ser sostenible. Hem de continuar treballant en aquesta línia. Pla de seguretat viària, les voreres. També som conscients que hi ha una falta d'arranjament de les voreres. Aquí també s'han de fer a través d'un pla director i anar marcant pautes de treball. Hi ha moltes coses encara que ens han quedat. Moltes. Hi ha molta feina a fer i 4 anys per davant les urnes acabaran decidint qui tindrà la responsabilitat de poder tirar endavant tot això. Nosaltres deixem moltes coses encaminades i realment l'equip que entrarà, sigui qui sigui, es trobarà amb una bona feina, sobretot de planificació, perquè més que res el que hem fet ha sigut això durant aquests 2 últims anys, planificar i organitzar una feina ben racionalitzada de cara en un futur al municipi. Doncs Sandra Saragossa, cap de llista de Junts per Camarles, actual alcaldessa, moltíssimes gràcies per haver repassat amb nosaltres aquestes prioritats que s'han marcat en aquests darrers 4 anys i sobretot també de compartir el que considera que són els reptes de Camarles de cara al futur més immediat. Moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat. Gràcies. Sandra Saragossa, alcaldessa de Camarles, avui amb nosaltres, repetirà en aquest cas al capdavant de la llista de Junts per Camarles, aquesta formació que, diguéssim, agafa el relleu a la localitat del PDeCAT i que avui ha estat amb nosaltres, doncs això, repassant l'actualitat, repassant també aquesta feina que s'ha fet en els darrers anys i, sobretot, quines haurien de ser les prioritats que mantinguessin aquest nivell de vida a Camarles de cara a la propera legislatura. Moltíssimes gràcies. Fins a la pròxima.